quan els estudiants de primer arriben a la universitat, tot és nou per a ells i no sempre tenen amics als que poden acudir, que estan en cursos superiors, ni qualsevol conegut. Aleshores, el programa Interiguals el que fa és que fica en comú els estudiants que estan interessats en ajudar altruistament a estudiants nous que arriben a la universitat i damunt per als mentors és una satisfacció poder ajudar-los, recolzar-los en la seva primera etapa de la universitat, com pot ser on estan les classes, els laboratoris, d'on treure's apunts, d'on estudiar, els horaris de qualsevol cosa, i pot ser per e-mail, per WhatsApp, per cridada de telèfon, per qualsevol recolzament és veritablement molt important per a ells. Gràcies.